Dins el setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat a dalt del campanar, a cada espadada, movia el seu detall desespert. I quan la llengua de la nostra gent anava renegada d'odi i de gana, quan s'escalfava el dit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava a sometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja el llop amb la casada esgotada i el lladre de la terra que deixava tot esmicolat feia un sol ronc com un grinyol de fera, la campana de Sant Honorat. Després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell nit, i era nostra florida ciutadana, cementiri, misèria i costa, pell que tremola i llavi que emana, amb un plor de ràbia i de desig, cridava la campana. 4 anys més tard, diuen que el ric Brudell feu despenjar aquella campana altiva perquè havia tocat a sometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brases i carbons, suplicant digué adéu a les germanes, i la van fondre sense miecons, i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la mala anyada, des del rei que escanyant la llibertat amb la mà va deixar-nos profanada, la campana de Sant Honorat. Però com es pensava el rei valent amb tanta voluntat i amb tanta feina, la campana que toca sometent el foc no li fa que si aixeca la força i el punyal l'ungla de les bèsties s'encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal. I encara sona la campana, encara sona. Hi ha qui no la sent, qui té l'orella molt rasposa, qui la marca amb un mal pensament, però encara repica sometent, nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tota hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu quin so més quiet. No és el cor que us enganya. Tant si seguiu les mentes del camí, com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la brella dins les mans, tant si el rei us fa vida dins aplana, si sou pobres, cridaires o bergants, fills de lluita de calma casolana, tant se val. Que si sou catalans, aquest so, aquest plor de la campana. La varen despenjar de vora el cel, encara més amunt, ara repica, ni grapa de botxí ni foc cruel,
Molt bona nit, alcaldes, autoritats, senyores i senyors. Aquest any hem volgut començar el FICAT així, recordant a la gran Montserrat Carulla i el gran buit que ha deixat. Sens dubte, la Montserrat formava part del FICAT i el FICAT, sortosament, formava part de la Montserrat. Ella va recolzar el festival des que va saber de la seva existència, quan un dia l'Antonio Barrero, el director, hi va coincidir al Festival de Cinema de Vilafranca, on ella i la Rosa Renom, que avui també ens acompanya, formaven part del jurat. Poques paraules van fer falta perquè la Montserrat s'interessés per aquest festival que encara no havia nascut. Algunes persones amb ganes, amb il·lusió, amb empenta, però sense massa recursos ni tampoc experiència en festivals de cinema. La Montserrat no ho va dubtar i des d'aquell moment, parlem de l'any 2008, va estar sempre present i al nostre costat. D'aquella primera edició va entrar a formar part del jurat de la selecció oficial. Val a dir que és una tasca complicada i totalment altruista. Els membres del jurat són persones que estan vinculades d'una o d'altra manera al món audiovisual en totes les seves vessants. Cada any els membres del jurat varien, però al FICAT hi tenim dues excepcions. Una és el músic Joan Reig, que no el deixem marxar, i l'altra és la Montserrat, que l'any 2011, quan li vam fer un homenatge, la vam nomenar presidenta d'honor. Ella no fallava mai. Cada any té lloc, o tenia, perquè aquest any malauradament no s'ha pogut fer, el sopar del jurat, on cadascú expressa la seva opinió, els seus arguments a favor o en contra de les diferents produccions de cada categoria. La Montserrat, amb el seu estimat Manuel, no faltava mai a aquest sopar. Tampoc faltava la gala de Cluenda, on sempre era rebuda amb tot el carinyo per part del públic. Rebia carinyo tant com ell en donava. Mai deia que no a una foto amb algú que li demanava, que no eren poques persones. I parlava amb tothom, sempre tenia bones paraules. Desprenia una empatia que moltes vegades es troba a faltar amb aquest ritme de vida que portem tots plegats. Al llarg de tots aquests anys, la Montserrat ha coincidit amb molts companys i companyes de jurat i l'estimaven, tant com nosaltres, i tant com per voler ser avui presents per retre-li aquest merescut homenatge. No pretenem fer un recorregut per la seva trajectòria professional, això potser que no ens toca fer-ho a nosaltres, sinó agrair-li el vincle mutu establert amb nosaltres personalment i també amb el festival. També ens acompanya part de la seva família, fets que ens fa també molt feliços, perquè al FICAT la Montserrat Carulla sempre hi serà present. Com deia, són aquí, avui ens acompanyen companys i companyes del jurat de la Montserrat. Segur que tots i totes teniu alguna anècdota o algun record divertit d'ella que ens encantarà escoltar. L'únic que us demanem, això sí, és que per qüestions de temps siguem breus. Comencem, de la primera edició. Ens acompanyen l'escriptor Jordi Folch i l'actriu Rosa Renom, a qui demanem que ens acompanyin a l'escenari. No sabia que havíem de parlar, ara això. Jo si no assajo 2 mesos no em surt les coses. No, de la Montse, a part d'això del català, jo recordo dues anècdotes molt divertides d'ella. Una em sembla que estàvem fent la plaça del Diamant i l'havien trucat per fer un curtmetratge, no sé si de l'ESCAC o d'alguna escola així. I el noi li va dir que la trucava per fer un cafè, per parlar, allò per fer un càsting, per veure aviam com aniria. I ella li va dir, sí, fem el cafè. Diu, però sàpigues que el càsting te'l faré jo, tu. I a part també que quan també li proposaven, sempre el primer que preguntava és i això rebeu alguns dinerons, allò del govern? Sí, diu, doncs per què no ho feu en català? I això sempre era sagrat. Gràcies, Rosa. Gràcies per convidar-me, Rosa. Seré molt breu. Vaig descobrir la immensitat de
Montserrat Carulla, al Teatre Grec, El somni d'una nit d'estiu, gronxant-se en un absolut silenci. I vaig dir, amb el silenci, sense muts, ja és gran. La vaig conèixer perquè sovint tornàvem al Manel a Barcelona, i això ens aproximava i ens permetia parlar. Em va presentar un llibre i li agraeixo moltíssim. I ara el director em permetrà que vaig a dir una cosa que no estava prevista i em trenco tots els protocols. Crec que amb la seva vinculació a Roda de Barà, li demano a l'alcalde, sisplau, que consideri seriosament dedicar-li un carrer a la Montserrat Carulla. Personalment i en nom de tots, crec que li ho agrairíem. Gràcies. Intentem-ho. Gràcies, Jordi. De la segona edició ens acompanya l'actriu Sílvia Aranda. Si us plau, Sílvia. Soleta. Jo recordo de la segona edició, no sé, devia ser un mes de febrer del 2009, que vaig rebre un mail d'un Antonio Barrero oferint-me ser membre del jurat d'un festival de curtmetratges en català. La proposta era molt engrescadora, però quan vaig veure que en aquell jurat hi havia la Montserrat, evidentment vaig pensar, Sílvia, això és un festival important. I així era. La Montserrat jo la coneixia del cor de la ciutat, de compartir algunes tardes amb l'Albert Om, al seu club. I bé, realment, no sé, jo si tinc que recordar del sopar aquell que vam fer del jurat, era la Vicky, en Jesús, en Joan, i ens ho vam passar molt bé, vam riure, vam menjar molt bé. I recordo el moment de la deliberació, que va haver-hi com un empat de vots i un dels curts els defenia la Montserrat. I us podeu imaginar com el va defensar, amb aquella empenta, aquella força, aquell foc que tenia la Carulla. Evidentment, aquell curt va guanyar, perquè ens va convèncer a tots. I bé, és així com sempre la recordaré, a la Montserrat, amb una dona amb aquella força, aquelles ganes, una persona inspiradora, noble i fidel als seus principis per damunt de qualsevol cosa. I vull aprofitar per agrair a l'Antonio per aquell mail que em va enviar al febrer del 2009, que em va obrir la porta a compartir estones meravelloses com aquell sopar i moltes altres estones amb la Montserrat i a conèixer aquesta gran família del FICAT. Moltes gràcies, Antonio. Gràcies, Sílvia. De la tercera edició són amb nosaltres, a més del Jordi Fol, que també va repetir, l'actriu Anna Barratxina, a qui demanem que ens acompanyi. Hola, bona nit. A veure, jo recordo aquella edició, jo estava molt nerviosa i molt contenta de coincidir amb la Montserrat, per la que sentia una admiració profunda. I hi ha tres coses. Una va ser com ella respectava i admirava la gent de la professió, fos qui fos. Vaig sentir molt acollida. Després, la segona va ser veure l'amor amb el Manuel. Per mi allò va ser, ojalà jo pogués viure una història així, perquè realment va ser molt bonic. I després, jo fa 10 anys ja començava a perdre la vista, cosa que ara ja amb l'edat cada vegada ja veig menys, però aquelles coses de ser presumida i no posar-te les ulleres quan has de llegir un premi. I la Montserrat estava darrere i em va donar les seves ulleres de color blau, així em va dir, Anna, llegeix ulleres sempre perquè si no faràs el ridícul. I realment li estic agraïda de no, perquè si no igual hagués donat un premi a algú que no li hauria tocat. O sigui que per mi un amor grandiós i haver l'oportunitat, gràcies a l'Antonio, d'haver coincidit aquella quarta edició que tot just començava el festival. Moltes gràcies per haver-nos unit i haver pogut que això continués endavant. Gràcies. Gràcies, Anna.
De la quarta edició, a més de la Sílvia Aranda, que també la vam tenir en aquella edició, ens acompanya la directora Judit Colell, si us plau. També m'ha tocat sola. Jo també, Antonio, volia agrair moltíssim que hagis comptat més d'una ocasió, perquè he trobat persones, a part de la gran família del FICAT, persones com el Joan Reig, que no l'he vist avui, no sé si hi és. No hi és, llàstima. I la Montserrat Carulla. Jo recordo especialment un dia en aquells sopars fantàstics que fèiem, que discutíem sobre curts, sobre llargs, sobre videoclips, que ens passàvem hores discutint sobre les pel·lícules a premiar. Recordo que em vaig sentar al costat d'ella i del Manuel i vaig tenir la gran sort que em van explicar tota la seva història d'amor. Que és llarguíssima. Vull dir que ara ens hauríem d'estar tota la nit parlant de la seva història d'amor, perquè era una història que havia durat molt de temps i que s'havien retrobat i que s'havien separat. I em va passar una mica el mateix que tu, Anna, que vaig pensar, uau, quina història d'amor més forta, més heavy. I a més que el Manuel em deia, jo és que ho he anat escrivint, i recordo aquest moment com un moment de descobrir una parella meravellosa. Ja havia coincidit amb ells veient les pel·lícules i havíem parlat, però va ser un moment molt, molt màgic, perquè vaig veure més enllà de l'actriu que jo admirava, que l'admirava moltíssim, fins i tot em feia una mica de respecte, no?, estant al jurat amb ella, perquè hosti, la Carulla, parla la Carulla. Però era impressionant, com a persona, com a actriu, com a dona, com a defensora del cinema en català. Un privilegi haver coincidit amb ella. Gràcies. Gràcies, Judit. De la 5a edició és amb nosaltres l'actriu Montse Guallar. Si us plau, Montse. Hola. Bé, perdoneu, a mi m'ha agafat una mica en pilotes això que havíem de sortir a dir una anècdota, no sabia com anava. Soc incapaç de recordar una sola anècdota de tots els anys que fa que he compartit vida amb la Carulla. Hem fet de mare, de filla, de sogra, de veïna. Llavors jo crec que l'únic que puc dir és que la trobo a faltar molt, que ha sigut una mestra com a actriu, com a dona, com a persona, i que m'ha fet moltes vegades de mare. Llavors, perdoneu si no us puc explicar una anècdota. Són moltes hores de camerino, no vaig arribar a fer teatre amb ella, sempre ha sigut televisió, però no us puc fer riure. Avui no és un any de moltes pèrdues i només puc dir això, que l'enyoro, però que està amb nosaltres. I per sort hi ha gent que no s'oblida mai. Gràcies. Gràcies, Montse. De la 6a edició ens acompanya l'actor Albert Carbó, a qui demanem també que ens acompanyi. Doncs jo vaig tenir l'oportunitat de conèixer la Montserrat precisament aquí, en el FICAT. Jo recordo que de petit la veia per la televisió, la famosa Cèlia de Laberint d'ombres, i recordo que l'admirava profundament i pensava quines ganes tinc jo de conèixer aquesta actriuassa. I quan em va escriure l'Antoni i em va dir que li agradaria que formés part del jurat de la 6a edició, vaig pensar que bé, coneixeré la Montserrat. I recordo que jo abans anava o per polítiques o per actor i vaig pensar, jo he de parlar amb la Montserrat de política. I recordo en aquest sopar que feien de deliberació, justament vaig asseure al seu costat i vam estar mitja hora, gairebé una hora parlant de política, que em va encantar. I després he coincidit amb ell a altres projectes, a la Riera, i si una cosa desprenia era aquesta bondat i que anés on anés, tothom se l'estimava molt. I crec que es mereix aquest homenatge i tots els homenatges del món. Gràcies, Albert. De la 7a edició són amb nosaltres el músic Marc Parrot, l'actriu Mercè Arànega i el director Jaume Balagueró. Si us plau, acompanyeu-nos.
Qui comença? Qui vulgueu. És igual. Tot el bo que es pugui dir d'ella, ho dieu. Jo tampoc sabia que havia de parlar. I mirant les imatges de la Montse, quan tocaven el violí i ballaven, per cert, molt bé, felicitats als ballarins i al violinista, m'he quedat amb els seus ulls. Tots sabem els ulls de la Montse, però sempre parlem d'aquests ulls blaus, dolços, que somriuen i de la seva bondat. Sabeu que hi ha una altra cosa meravellosa dels seus ulls, quan s'emprenyava. Eren brutals. Tota aquella dolçor d'aquells ullets blaus tenien una mala llet, sí o no, família? I això és meravellós. Conservem també una miqueta la mala llet. Gràcies. Gràcies. Doncs amb la Mercè vam coincidir en una d'aquestes fantàstiques vetllades en què sopàvem i debatíem sobre les produccions que havien de ser guardonades. Me'n recordo l'impacte que em va causar, sobretot alguns trets del seu caràcter. No aquest, que no el coneixia, però sí com va actuar durant tot el sopar, donant com una més la seva opinió sobre cada una de les produccions que debatíem. I, esclar, i a més també explicant anècdotes entremig, vam parlar de coses personals, però sobretot, clar, de música, que en aquella edició en concret es volia posar en valor la importància de les bandes sonores i vam parlar sobretot de cinema. Recordo que, a més, en algun moment ella va començar a explicar de manera molt divertida com cada vegada que venien es perdien. No sé quines sortides saltaven, que després ja era humanament impossible arribar a Roda. I després que l'Antonio els expliqués com s'havia de venir, vaig pensar, l'any que ve es tornaran a perdre. No, Antonio? Doncs bé, en aquell moment vaig pensar que realment la Montserrat militava, era una militant. No només en aquest festival, que era una cosa òbvia, sinó més enllà, era militant de la vida. Vaig pensar que era una persona que s'entregava als altres, a l'ofici, a la professió, amb amor i amb compromís. I que aquesta era la seva grandesa, aquest esperit i una contundent senzillesa. I en aquella nit, en algun moment, segur que no soc l'únic, però jo vaig pensar que quan sigui gran m'agradaria semblar-me a ella. Gràcies, Marc. Bona tarda. Jo tinc molt mala memòria, això ho sap tothom, i em costa molt recordar les coses, sobretot quan fa alguns anys. Però també és veritat que la memòria és selectiva. Una de les coses que recordo d'aquell moment en què vaig ser part d'aquest jurat va ser que per la gala de clausura vaig venir amb tren des de Calafell a Sant Vicenç de Calders. Aquesta és una de les coses. I l'altra cosa és justament a Montserrat. Com em va impressionar quan la vaig conèixer la força, la simpatia i la passió. Jo sempre m'he considerat una persona apassionada, però quan la vaig conèixer vaig pensar aquesta dona és més apassionada que jo. I això em va impressionar moltíssim. I sobretot el que més recordo és que el que vaig pensar després de conèixer-la va ser aquesta dona és un exemple a seguir per mi. Per tot això, per una força arrebatadora, per una passió, per una capacitat de comunicar i de convèncer, i sempre ho ha estat. No és una cosa que digui avui per quedar bé en aquest moment i en aquest discurs, però sempre he recordat això, diguéssim, la sensació que la Montserrat Carulla era un exemple a seguir per mi. Gràcies, Jaume. De la 8ª edició ens acompanya l'actriu Mireia Xalà, si us plau. Hola, doncs jo
també vull donar les gràcies a l'Antonio perquè vaig poder conèixer la Montserrat en aquest festival i per qualsevol actriu és un superreferent i conèixer-la va ser més d'impressionant del que em pensava i em va impressionar molt, sobretot a mi, la seva joventut. I vaig pensar que guai. És jove, és, com deia el Jaume, apassionada i supergenerosa. I va ser un superplaer poder conèixer-la. I vull dir que el Marc té raó, jo vaig tenir la sort de sopar amb ella, però més la Montse, el Manel i jo érem molt veïns i jo venia amb ells al sopar i tornava amb ells a Barcelona. I les dues vegades que vaig venir amb ells, que eren uns viatges divertidíssims en el cotxe, es van perdre. Gràcies. Gràcies, Mireia. De la 9ª edició està amb nosaltres l'actriu Maria Molins. Maria. Aixalà m'ho has pres. A mi també em va passar com tu, que la Montserrat i el Manuel vaig anar a casa seva per arribar aquí al FICAT, que hi havia vingut un parell de vegades i es barallaven. Em feia molta gràcia la Montserrat. Manuel, per aquí no, has d'anar per allà, que no, que t'has perdut. I jo reia, perquè del que admirava molt de la Montserrat, que admiro a les dones fortes, a les dones valentes, i ella sempre ha tingut caràcter, i els 8 anys que vaig estar amb ella al cor de la ciutat, recordo que per mi era un plaer quan havia d'estar esperant-me a sortir a gravar i parlar amb ella, perquè sobretot l'admirava no només per la fortalesa, sinó pel sentit de l'humor. Perquè la gent intel·ligent té sentit de l'humor i saben riure's de les situacions i d'ells mateixos, i això és el que em va passar. No només vam fer aquests 8 anys del cor, sinó que vam coincidir en una obra de teatre que dirigia el meu estimat Mario Gas, que es deia A Little Night Music, una obra meravellosa en la que jo tenia 20 i pocs anys i em passava l'estona mirant a la Vicky, mirant a la Carulla, i tinc anècdotes però no les explicaré perquè se'ns faria llarg. Sobretot això, la seva fortalesa, que admiro, i un record d'aquesta estrella que està aquí brillant per tots nosaltres. Gràcies, Maria. M'he descuidat l'Àngel Sala, demano disculpes. Àngel Sala, si us plau. També va formar part del jurat. Bona nit. La Montserrat no se li coneixia molt per la seva vinculació al fantàstic o al terror, però sí que recordo perfectament la inauguració del Sitges 2007 en una pel·lícula força important i força coneguda, que és l'Orfanato, del J. Bayona, i una pel·lícula que a la gent se li va quedar el moment que més en surt de tota la pel·lícula era el moment de Montserrat Carulla i el personatge de la Benigna, que va ser un dels que va marcar aquella sessió d'inauguració a molta gent. Durant el festival, molts espectadors i molts aficionats parlaven del moment Carulla en l'Orfanato. És a dir, que era tan gran a Montserrat que marcava una intervenció en una pel·lícula d'un gènere que, desgraciadament, no va fer més, perquè m'hauria agradat molt com a aficionat i com a director del Festival de Sitges veure molt més pel·lícules de terror o de ciència-ficció o de tot, perquè ella era capaç de fer el més fantàstic, perquè era realment fantàstica. Així que, Montserrat, t'estimem i t'he fet molt de menys. Moltes gràcies. Gràcies, Àngel. De la 10ª edició ens acompanyen el director Marcel Barrena, l'actriu Ivana Miño, el productor Paco Escribano i la productora Míriam Porter. Si us plau. Quina manera més bonica de fer-li un homenatge i improvisada.
Jo no tinc gaires experiències laborals amb la Montserrat Carulla. Sí, aquell sopar, aquella deliberació que vam tenir en l'edició on vaig coincidir amb ells, i jo recordo una presència molt tranquil·la, molt feliç d'estar allà, secretament gaudint de com estàvem discutint, deliberant i celebrant el cinema en català. Això és el que recordo, però el que realment recordo de la Montserrat Carulla no té res a veure amb la feina. És un dia, poc després d'aquella edició, jo estava caminant a correcuita, com sempre, per Rambla Catalunya, i em vaig parar, perquè vaig notar una cosa que em cridava molt l'atenció. I em vaig girar i dic, aquí està passant alguna cosa que m'interessa. I vaig veure una parella de gent gran caminant com dos col·legials agafats de la mà i parant-se davant d'edificis, assenyalant, comentant, estimant-se, parlant, i em vaig quedar com molt captivada amb aquella imatge, i al cap d'una estona em vaig quedar, jo miro així descaradament, i al cap d'un moment me n'adono que era la Montserrat Carulla amb el Manuel. I vaig anar cap a ella, hola Montserrat, hola nena, no sé què. I això és el que per mi és el record que jo tinc d'ella, com dos nens caminant per la ciutat i descobrint-la. Gràcies. Sí? Sí. Jo vaig conèixer la Montserrat aquí al FICAD, gràcies Antonio per fer-me aquest regal, i recordo que va ser un dels, potser el millor any del cinema català, perquè hi havia especialment 3 pel·lícules molt bones, i quan estàvem deliberant jo vaig fer la meva exposició, es va fer un silenci i ella va dir, tens tota la raó, nen. Llavors, a partir de llavors, ja em va sentar molt bé el sopar. Sí, i després voldria dir que jo, el meu entorn més proper, la meva família no té res a veure amb la cultura, ans al contrari, i el dia que va sortir en premsa la notícia de que la Montserrat ens havia deixat, recordo perfectament que vaig rebre missatges i trucades de gent que no tenia res a veure amb el teatre, amb el cinema, amb la televisió, i em preguntaven, tu la vas conèixer? Com era? Gent que realment li havia afectat, que estaven trista, i això ens dona, o em va donar a mi la sensació que realment estàvem davant d'un personatge supertransversal, que molta gent que ni tan sols havia vist la seva feina, però la coneixien i l'estimaven, sobretot gràcies a tot el que havia fet per la nostra cultura, per la nostra llengua i pel nostre país. Així que gràcies, Antonio, per convidar-me avui i fer-me part d'aquest homenatge tan merescut. Gràcies, Marcel. Hola, no sabia tampoc que hauria de parlar de Montserrat i estic molt contenta de poder compartir amb vosaltres petites experiències. Jo no vaig tenir una relació molt profunda amb ella, però sí vam coincidir en diverses ocasions i el que recordo d'ella és molt carinyo, és a dir, el carinyo que sense conèixer-nos massa va demostrar, en aquell cas per mi, jo estava començant a produir, va coincidir que vam fer 2 pel·lícules juntes, una d'elles va ser al Perú, va viatjar al Perú a Lima amb el seu marit, venia de tant en tant a l'oficina com per preguntar-me, escolta, i què et sembla si m'organitzo el viatge d'aquesta manera, si vaig abans, si després amb el Manuel, es deia el marit, doncs anem a Cuzco, i em feia com partícip i còmplice del seu viatge al Perú. Jo estava començant i ella, no sé per què, em va sempre com animar molt i sempre sense grans paraules ni grans accions, però era com una petita carícia de sempre animar-me a tirar endavant i a transmetre'm que ella tenia confiança en que podria fer aquesta feina. I sí, després vam coincidir en una altra pel·lícula, després l'Antonio ens va convidar, vam baixar junts a Barcelona, el Manuel i ella, en el meu cotxe, i jo la recordo amb moltíssim carinyo. Era sobretot molt educada i molt sensible i molt carinyosa. És el que jo recordo d'ella. Gràcies, Míriam. Bé, hi ha gent que passa per la vida i fa que el món sigui millor.
Això era la Montserrat Carulla i el record que tinc d'aquesta edició en la que vam compartir amb el jurat era això, recordo el sopar, el fet que ella hi fos va ser que tot fos millor. L'últim record que tinc d'ella és d'escoltar aquest estiu una entrevista que li va fer l'Albert Tom 10 anys després del programa El Convidat. El programa El Convidat és un programa en el que jo vaig estar involucrat amb l'Albert en el disseny d'aquell programa i realment l'experiència d'aquell programa, del capítol dedicat a la Montserrat va ser molt especial, però més especial encara i realment si podeu recupereu aquesta entrevista perquè és una entrevista en la que estan els dos, estava Manel, estava ella, parlaven de la vida 10 anys després i era realment una entrevista que t'arribava al cor. Jo de la Montserrat Carulla, a part d'això, no tinc un record particular, a part d'això que us deia, que feia qualsevol cosa en la que ella estava fos més agradable i fos millor, no? Però potser sí que tinc un record especial, que és el fet que quan estaves amb ella, ella estava amb tu i tenies la sensació que estaves a casa. I això, aquesta virtut la tenen, que aparentment és molt fàcil, és molt difícil d'aconseguir i només la tenen un grup d'escollits i aquesta era la Montserrat Carulla. Gràcies, Francesc. De l'11a edició són amb nosaltres el productor Paco Poch i el localitzador Jaume Jordana. Si us plau. Comença, Jaume. Bona tarda. Ser jurat és una cosa que és una activitat estupenda. Jo cada vegada que m'ho diuen dic que sí perquè la deliberació és terrible perquè entres amb la idea de que tens el programa pensat i que saps el que guanyaràs i quan et poses a parlar tot canvia. I això és realment molt interessant, a part que estàs amb gent molt bé. I en aquest jurat vam estar discutint molt, no me'n recordo per què, ens vam barallar molt en positiu i la Montserrat es dedicava a posar pau i el recurs que utilitzava era corregir-nos les paraules. Per exemple, deia, això és una L geminada. Això, o sigui, no parlàvem de cine, ella no parlava de cine, nosaltres tots allà apassionadíssims i ella ens venia amb el lèxic, amb el sintaxis. Molt bé, molt interessant, molt bé. Gràcies. Hola, bona nit. Recordo molt bé aquella edició, 2017-2018, i sobretot el comportament era l'especial localitzacions i els rodatges amb exteriors i el que estava comentant el Paco, la Montserrat ja era gran amb el Manuel i no va ser un sopar, va ser un dinar, te'n recordes. I llavors hi havia una discussió molt forta, te'n recordes, Paco? El Carlos Marquès Marcet. Sí, tu i jo estàvem en una banda i la banda jove estaven en una, no me'n recordo, eren dues pel·lícules i ens estàvem discutint molt i la cosa s'allargava i la Montserrat no deia res i el Manuel anava mirant l'hora i de cop i volta va dir, bueno, prou, s'ha acabat. Diu, votem. Vam votar i va quedar igualat. I llavors va dir, com jo sóc la presidenta, jo decideixo qui guanya i així es va fer i a més tots li van donar la raó i van dir que si ho diu la Montserrat és que no hi ha més remei, té tota la raó del món. Recordo que va passar això i després, com era un any políticament destacat, també ens va donar una mica, no sé si te'n recordes, ens va explicar una mica la seva posició política, la va deixar molt clara i va voler fer una explicació de per què ella pensava com pensava i va estar molt bé en aquell moment determinat d'allò. Gràcies, Montserrat, i sempre et recordarem. Gràcies. De la 12a edició ens acompanyen l'actor Dafnis Balduz i la directora de fotografia Elisabet Prandi. Si us plau. Jo tampoc em sabia aquesta. Aleshores, la meva relació amb la Montserrat és molt curiosa. Ve per part del meu pare, sempre he sentit parlar de la Montserrat,
perquè el meu pare era el pediatre dels seus fills i dels seus nets i se'ls estimava moltíssim, eren els seus nens i quan la Montserrat convidava a estrenes de teatre, doncs sempre jo l'acompanyava i això, els estimava molt. Quan jo vaig dir que potser m'interessava això del món artístic, ella em va dir, ui, però això no són flors i violes. Jo cada vegada que vaig a casa de la Montserrat estan en una vall, amb trastos, vull dir que jo els veig que això, aquesta feina és molta feina i pensa tu, perquè jo els veig treballar molt. Doncs aquesta és la meva anècdota amb la Montserrat Carulla i amb la família que això, que a casa sempre els hem tingut amb molta, molta estima. Gràcies, Elisabet. Una de les grandeses que té la feina dels actors i les actrius, al meu entendre, és que et trobes treballant de tu a tu, remant el mateix barco amb persones que són de generacions molt distants, que en una feina normal probablement algú amb tanta distància d'edat seria el teu superior o el teu cap o alguna cosa així. En el teatre no passa, no? Et trobes com a company i les jerarquies estan a banda. Quan et trobaves amb la Montserrat Carulla, era inevitable que fos una referència perquè ha estat mestra de tots i de totes, i de la vida i de l'escenari. Era una dona brillant, meravellosa i molt intel·ligent. Era terriblement intel·ligent. Jo flipava cada vegada que deia alguna cosa o feia referència a qualsevol cosa, fins al punt en el que assajant amb ella i agafant-me el que deia l'Arànega, era una tia completament amb uns ovaris molt ben posats, on de cop i volta li deia al director: vols deixar el nen en pau d'una punyetera vegada i dirigir-me a mi que no em dius ni asa ni bèstia i em tens deixada de la mà de Déu i el nen està estupendo i jo em quedaré enrere i això no pot ser. Bueno, d'aquest nivell, cosa que jo agraïa profundament perquè el director en aquell cas era bastant pesadet. Això es va traduir en que de cop em va dir: Dafnis, això ho haurem d'anar fent tu i jo. Vine a casa. I vaig anar-hi. Molts cops. Em rebia sempre amb un mig litre de Coca-Cola i un croissant. Sempre. Quan es va acabar la funció i vam seguir quedant em rebia igual. Jo m'ho menjava sempre tot. I a casa seva apartàvem els mobles del menjador, deixàvem el Manuel al despatx i ens posàvem a assajar. I un dia em va dir: et sap greu si et llegeixo un poema, que és el que hem sentit durant la coreografia de la campana de Sant Honorat. Et sap greu si te'l llegeixo perquè l'he de dir en un acte i ja sé que has dit que siguem breus, però desobeir de tant en tant també va bé. L'he de dir en un acte i sempre acabo plorant quan el dic i m'agradaria assajar-lo. I jo, clar, vaig dir: no, sisplau, digue'm 27 llibres de poemes, si vols. Vam seure a la cuina de casa seva i me'l va llegir i va plorar. I jo també. M'agradaria, per acabar-ho, perquè es pot resumir molt fàcilment, és la dona més impressionant que jo m'he trobat mai a la vida, però m'agradaria des d'aquí, encara que ella hi sigui d'una manera diferent, tornar-li això. I diu: ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a apedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa, de res a poc i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor ni la complanta, ni el toc de disciplent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai concret d'història que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti i en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora.
que tot està per fer i tot és possible. Gràcies. Quedo aquí, quedo. Avui també ens acompanya la presidenta de l'Acadèmia de Cinema Català, Isona Passola, qui també va formar part del jurat del FICAT en la 5a edició. Demanem, si us plau, Isona, que pugi de l'escenari. No sé què més es pot dir, però és veritat que no només pels que han parlat i l'han coneguda fent de jurat, ha estat un referent. No és fàcil dones referents, perquè hi ha poques dones que hagin accedit a tenir el poder i a tenir el do de la paraula com l'ha tingut ella. Jo prefereixo pensar que, com que es perdia tant quan venia aquí, avui s'ha perdut, només s'ha perdut, perquè per mi és eterna la Montserrat. Gràcies, Isona. Alguns companys i companyes de jurat de la Montserrat no han pogut estar aquí avui amb nosaltres, no per ganes, sinó per qüestions d'agenda. Però sí que han volgut fer-nos arribar la seva salutació i unes paraules dedicades a la Montserrat. Ho veiem tot seguit. Hola, què tal amics del FICAT? Malauradament no puc estar amb vosaltres compartint aquesta diada, però he pensat que seria una bona idea fer un homenatge a la Montse Carulla des d'un dels llocs que més ella estimava, un teatre, concretament l'escenari d'un teatre, el Teatre de la Latina a Madrid. I em sembla terriblement agradable poder fer aquest homenatge, aquest record i enviar un petó molt gran a la Montse i a tots els seus familiars d'una dona que va ser actriu, catalana i independentista. Un petó molt gran. Fins aviat. I he tingut la sort de participar al FICAT com a jurat i compartir taules, reflexions, discussions, amor pel cinema amb la gran Montserrat Carulla. I des d'aquí el meu petit homenatge amb tot el cor per recordar-la, que per mi sempre serà immortal. Siguis on siguis, Carulla, t'estimem. La Montse és d'aquestes persones que sempre t'obliguen a rendir el 100%, professionalment, però també personalment.
dins dels platós i dins dels escenaris, però també en una conversa normal també t'obligava a ser-hi, i també en una sessió de treball d'un jurat d'un festival de cinema. Sempre havíem de ser-hi al 100%. Aquestes són les persones que es recorden, aquestes són les persones que et fan ser millor cada dia. Per tant, moltes gràcies, Montse. Aquí la Maria Pau Pigem us envia imatges de l'Alt Empordà, del seu Alt Empordà, també, i dir-vos que per mi la Carulla era un tros de persona, un tros de dona, que no li vaig veure mai pose, que era una gran actriu, i sobretot perquè era transparent. Era com era, i era generosa, i tenia humilitat, i et parlava des de la humilitat, i les vegades que em vaig trobar amb ella només em va donar grans consells i bones coses. I la trobarem a faltar. Quan estaves amb ella era estona de qualitat, i estava molt present, i escoltava, i sabia com disfrutar de l'estar. I de fet crec que això se li notava molt amb els ulls, perquè crec que tenia una mirada molt com de nena o de persona jove, com que notaves que mirava de veritat i que tenia com una obertura i un agraïment cap a la vida, a la mirada, molt maco. Crec que és de les coses que em va impactar més d'ella. La vaig poder conèixer una miqueta, vam parlar molt de cinema, però també de moltes altres coses, i sobretot vaig tenir la gran sort de conèixer-la d'una manera molt bonica, que va ser a través de les memòries escrites del seu marit, Manuel. Moltes gràcies, Antonio, i tot l'equip del FICAT per aquest acte d'amor, aquest homenatge a la Montserrat Carulla, una persona tan admirada i estimada per tanta gent. Moltes vegades penso en els clàssics. Els clàssics són aquells llibres o aquelles pel·lícules que passen, que transcendeixen en el temps, perquè d'alguna manera el que aconsegueixen és que ens segueixin agradant, que ens segueixin explicant coses quan passa el temps. Quan va morir la Carulla, sincerament vaig pensar que naixia un clàssic. Que naixia un clàssic perquè d'alguna forma estic convençut que la seguirem recordant, que seguirem veient tot el que ha fet i que durant molts anys la seguirem recordant. Poder dir que vaig compartir alguna vetllada amb ella i la seva saviesa, la seva manera de transmetre el seu afecte per aquesta professió va ser realment tota una joia, una cosa que recordaré tota la meva vida. I en un dia tan especial com avui, en el que li rendim aquest homenatge, vull que la tingueu en la nostra memòria, no només com la grandíssima actriu que va ser, sinó també com la grandíssima persona, i això és el que quedarà sempre amb nosaltres. Amb la Carulla tinc sobretot records de camerino. Vam coincidir en una sèrie i em fascinava veure-la treballar, però també em fascinava veure-la, aquella gran dama allà amb totes nosaltres, tan desinvolta i tan campatxana, no? I va ser una de les primeres persones a qui vaig dir que m'havia quedat embarassada. Em va dir, ui, nena, això és el millor de la vida. Vam coincidir poc, però tot el que em va dir m'ha quedat gravat amb una empremta molt fonda. Gràcies, Carulla, gràcies, Montserrat. Una de les coses més boniques de la nostra feina, sens dubte, és la gent que coneixes. Vaig tenir la sort de treballar i de conèixer a la Montserrat Carulla. La Carulla, una persona fantàstica i molt generosa, amb mi molt generosa. Recordo una nit justament aquí, a Roda de Berà, vàrem estar comentant de forma molt distesa i molt divertida una de les seqüències que li va tocar rodar a Laia i que, segons ella, era de les més complicades de la seva vida, que ja és dir molt, Carulla, allà on siguis, t'envio un petó ben fort des de Cinera. Hola, bona tarda, amigues i amics del Festival de Cinema de Roda de Berà. Soc la Viti Penya i lamento no poder acompanyar-vos avui en aquest acte d'homenatge carinyós a la meva mare, la Montserrat Carulla. Ella s'estimava molt aquest festival i cada any hi venia a fer de jurat i estic segura que la trobareu a faltar, com tots nosaltres. Gràcies per fer-li que vagi molt bé el festival, que vagi molt bé la vetllada. Salut.
Els 4 ballarins que hem vist fins ara aquesta nit al FICAT, que ens acompanyen, formen part del grup Micro Macro. El músic és en Sergi Clofent. Precisament els acords que hem sentit, un aplaudiment pels músics i ballarins, clar que sí. Deia que precisament aquests acords que hem sentit i aquest ball corresponen al bolero Noche de Ronda, una peça que la Montserrat i el Manuel ballaven sovint perquè els apassionava i el ballaven amb gran delit. Vèiem també el vídeo, entre d'altres, a la Vicky Penya, la filla de la Montserrat, que com ella bé ens ha comentat, malauradament, doncs avui no ha pogut acompanyar-nos perquè està just fent funció. Però sí que ens acompanyen el seu fill, Roger Penya, el seu gendre, Mario Gas, i el seu net, Aleix Penya, els quals, evidentment, els agraïm que vulguin estar avui aquí amb nosaltres i els demanem que pugin a l'escenari. A veure, em resulta molt difícil dir coses de la mare, de la Carulla, després de totes les coses maques que heu dit. La trobarem a faltar, sens dubte. Però voldria posar un toc d'humor partint de coses que heu explicat vosaltres, de com es perdia, perquè es perdia molt, tant ella com el Manuel, es perdien molt en cotxe. Els darrers anys patíem molt i cada cop que ens comentava que hi havia el festival de Roda de Barà dèiem, ai, mare de Déu. I jo li deia, mare, sisplau, no hi vagis en cotxe, que t'enviïn un cotxe. I em deia, nen, no em limitis. Bona nit. Bé, Montse, quin sala l'has muntat, no? Prepara'l. Allà on siguis, moltes llumetes estaran ja ballant, perquè tot el que t'han dit és fantàstic, no? I conformen una figura polièdrica. S'han dit coses tan diverses, tan certeres i tan exactes i tan de tot tipus, que tot això conforma
Una figura que tot i així no acaba de ser definida, perquè la gent mai acaba de ser definida. És una realitat que supera qualsevol definició. Bé, la Carulla, jo vaig començar sent un nen que va admirar a la Carulla com a actriu amb una peça que es deia Fang, on feia la noia Twist, ho he escrit moltes vegades. La vaig conèixer després amb el meu oncle, Màrius Cabré, la vaig conèixer després, era companya del meu estimadíssim Felip Penya, la vaig conèixer després perquè vaig treballar amb ella en televisió i en teatre, després la vaig conèixer molt perquè era la mare de la meva companya, i ha sigut i ha estat sempre la mare de la meva companya, Vicky Penya, després ha estat l'àvia dels meus fills i la besàvia dels meus nets, i jo l'he dirigida molts cops i l'he conegut i l'he estimada molt, amb ella i a tota la seva família, família a la qual jo també pertanyo. Bé, Montse, la gent com tu, hi ha vegades que un indret, un país, un poble, una terra, fa una persona. I aquesta persona, més enllà de la seva professió i de la seva família íntima, és una persona que es deu i representa i està en contacte íntim amb aquesta terra, amb aquest indret, amb aquest poble, amb aquest país. Sí, la Carulla ha estat una dona per un poble, una dona per la seva família ha estat la seva família de sang, però el teatre, el seu país, la ideologia, la fermesa, la tossudesa, i al mateix temps aquest país ha trobat amb la Carulla una persona paradigmàtica. Un país per una persona i una persona per un país. Montse, deus estar molt contenta allà on siguis, t'estimo. Hola, bones. Jo seré molt breu. Jo estava allà assegut i me l'imaginava asseguda per aquí, escoltant-vos tot el que heu dit, emocionant-se, rient, feliç, i jo m'emocionava. I només us volia dir que moltes gràcies perquè l'haguéssiu fet molt feliç si hagués vist tot el que heu dit. Gràcies. No marxeu, no baixeu, sisplau, perquè ara demanem que ens acompanyi el director del FICAT, Antonio Barrero, sisplau. Bé, vaig conèixer la Carulla l'any 2007 a Vilafranca, com ha dit la presentadora. Ella i la Rosa Renom formaven part del jurat i en el lliurament de premis, quan van haver acabat, van dir quin nivell de produccions, molt bé, n'hem gaudit molt, però és molt curiós perquè no hi ha ni una sola peça en català. Aquell va ser l'origen del naixement del FICAT. La vaig anar a trobar, vaig dir a Montserrat, hem de fer alguna cosa. I aquella nit, el 2007, a Vilafranca del Penedès, naixia el FICAT d'alguna manera. En la quarta edició la vam nomenar presidenta d'honor amb la voluntat, evidentment, de reconèixer el seu valor, la seva feina, però també d'apartar-la una mica i de dir-li a Montserrat, no cal que et miris a pel·lícules, queda't a casa, et convidarem cada any a la cloenda i exerceix de presidenta d'honor. Va dir, què m'estàs dient que ho deixi estar? De cap de les maneres. Estaré amb vosaltres fins al final. Sou un festival de referència pel que fa a la llengua i, per tant, vull estar amb vosaltres fins al final. I així ha estat. Així ha estat. Venien cada any, efectivament, aparcaven el vehicle a la plaça del Mercat, baixaven tots dos agafats de la mà, el Manuel i ella, que no sé si ho sabeu, el Manuel ja li fa companyia, no va poder estar gaires mesos sense ella i estan tots dos junts. Doncs venien agafats de la mà, des de la plaça del Mercat fins al Recongre, al restaurant regentat pel Pepe, que ens rebia i sabia, a més, què bevien cadascú d'ells i només arribar els servia la beguda que sabia que era del seu grat. I bé, venia amb una llibreta amb tot anotat, una llibreta de notes en la que anotava tots els elements que ella havia discutit, sobre els quals volia valorar, i realment, com s'ha dit, era un model, era un exemple, era condescendent, permetia el debat, però hi havia vegades que això, aquí mano jo, i es fa això, i decantava el veredicte cap a una banda o cap a l'altra. Bé, de la Montserrat hem après la vida, la saviesa, la generositat, la humilitat,
la fermesa, un desig enorme de llibertat personal i col·lectiva. Jo d'ella m'he quedat amb el seu símbol. Montserrat, allà on siguis. Gràcies.